Estem ací a la font de la calçada, a la qual hem arribat per un desviament que és a l'Alcúdia de Veo en direcció a l'Alchímia. Així començarem la ruta del barranc d'Aigua Negra, una circular que transcorrerà bon tram per senda i més o menys un quart de la ruta per pista. Esperem que vos agrade. En la font calçada creuem el pont i prenem la pista que en direcció en ascens ens porta a unes ruïnes que trobem enfront. A la mateixa vora de la casa en ruïnes seguim la senda, passem per davant i girem a la dreta en descens, rebutjant una senda que puja. En descens girem ara a l'esquerra en direcció al riu i rebutgem un ramal a la dreta. Després de creuar el riu i anem paral·lels per la vessant dreta i creuem al poc un túnel vegetal. 12 minuts després de creuar novament el barranc arribem a un punt important que trobem marcat en groc i amb un muntoner de pedres. La senda es bifurca a l'esquerra per on vindrem al final i a la dreta, direcció que prenem ara en este moment. Trobem de seguida una caseta a mà esquerra. Tres més avant trobem una bifurcació al mateix llit del riu. Prenem la de l'esquerra, seguint unes línies grogues. A la dreta trobarem una creu del mateix color. Per la marxa dreta del barranc i després de creuar-lo un parell de vegades, iniciem un fort ascens entre pedres de rodeno i pins i algunes carrasques. La senda transcorre ara per una part més plana, encara que pica cap amunt suaument, sempre per la part dreta del barranc. I en esta zona mateix travessem un ramal del barranc i seguim en ascens. Al voltant d'una hora després de començar la senda en ascens avora a una pista que prenem a mà dreta, novament en ascens. Més o menys 10 minuts després d'anar caminant per la primera pista, aboquem a una altra que prenem a l'esquerra en ascens. Uns metres després d'iniciar l'ascens per la segona pista, rebasem una casa en bon estat que queda a mà dreta i seguim en ascens per arribar a Collet. Una hora i 25 després d'haver començat arribem al Llomet, que és el punt més alt d'esta ruta, des del qual es divisa el pic Espadà al front i més cap a l'esquerra, avui no es veu, el Penyagolosa. Des d'este punt seguim per la pista en descens. 1:40. En descens trobem a mà esquerra ara un estret camí que és el que haurem de prendre per finalitzar la nostra etapa. Però de moment seguirem recte fins a la font de la Parra, on farem un merescut descens i després desfarem camí per aprendre aquest caminet. Hem arribat a la font de la Parra, on dinarem i després desfarem 500 metres el camí per aprendre aquest altre camí més estret, en este cas a mà dreta. 5 minuts després d'haver deixat la font de la Parra, per la pista deixem la principal i prenem el ramal a la dreta, més estret i en descens ja cap a dins del barranc. Pocs metres després de prendre este ramal i al costat d'una placa de fusta que fica la font de la Parra i al costat d'una placa de ferro que fica al barranc d'Aigua Negra, prenem en una corba molt tancada a la dreta unes escales a baix que ens conduiran paral·lels al barranc, sempre en descens. 2:30 després d'haver començat arribem novament a este punt on havíem creuat el barranc i on ara girarem a la dreta per seguir la senda que ens havia portat fins ací.
tres i tres quarts després, i amb un bon manollet d'espàrrecs, arribem novament a la font de la Calçada, on hem començat esta bonica ruta circular.